Bé, bona tarda a tothom. Abans que res ens agradaria dedicar unes paraules. Primer, agrair a la Casa de Barceloneta haver seleccionat aquest projecte de convocatòria del 2024 i que d'alguna manera ens podem presentar avui el resultat. Aquest resultat, aquesta recerca, tota l'exposició i virtual com física no hauria sigut possible sense aquest suport. En segon lloc, també voldríem agrair a tothom que ha volgut venir, ja sigui per interès o bé per ganes, d'omplir la taula, i ha decidit apropar-se a la casa per escoltar dos apassionats d'aquest tema. Per últim, també voldríem agrair a Jesús i Enrica, els quals ens han donat les eines i les facilitats per poder dur a terme l'exposició i aquesta conferència. Així les coses, comencem la presentació. I és que, sens dubte, l'estudi de la Guerra Civil espanyol ha cursat bona part dels estudis historiogràfics i sobretot dels interessos de les historiadores i els historiadors, especialment en les darreres dècades. D'una forma gairebé magnètica, els historiadors i els investigadors s'han vist atrets per les particularitats d'aquest conflicte, també la memòria del qual no segueix vigent. Hem de veure el cas, per exemple, de la llei de memòria històrica del 2008 o la més recent de la memòria democràtica. Tot i així, recentment s'ha començat a abordar una petita part de la història d'aquest conflicte, que és el cas que d'alguna manera us venim a explicar avui aquí, que és més condensat. Aquest és el cas de les milícies feixistes de Catalunya, que entre els mesos de juliol i desembre de 1966 van coordinar-se per defensar el territori de Catalunya davant de l'imminent del cop d'estat i així dur a terme la preservació del territori. La història dels seus combatents és també la nostra, la seva memòria mereix ser rescabalada. De mateix, l'esforç d'aquest projecte no pot encarregar-se a tots els combatents, que ja fos per una voluntat pròpia o per l'impuls revolucionari o bé per l'acció col·lectiva de la gent o l'impuls coercitiu, van prendre partit de la defensa de les institucions legítimes de la Segona República. El nostre objectiu està sobretot de limitar la recerca a les franges d'un barri, en aquest cas el de Barcelona i també el del Somorrostro, de les barriades del Somorrostro. D'aquesta manera, aquesta recerca ha dut a terme el buidatge dels fons documentals de l'Agència Nacional de Catalunya, que inclouen els subsidis emesos dels milicians que van entre el juliol i el desembre de 1936 per tal de localitzar i ingressar els combatents que residien a Barceloneta durant aquesta conjuntura. Durant aquesta recerca creiem que podrem aprofundir en els efectes de la Guerra Civil i en les seves conseqüències. Alhora, sobretot, per tal de determinar amb dades exactes el nombre de combatents que van formar part de les milícies fins a la seva dissolució. Així mateix, ara farem breus pinzellades de com anirà la conferència. Primer, farem 5 cèntims del context històric del període, començant per la batalla de Barcelona, seguint per la creació del Comitè de Milícies Antifeixistes i després la seva dissolució, per acabar explicant el sistema de pagament dels subsidis, que són les fonts que, com dèiem, dut a terme aquí o hem analitzat per dur a terme aquesta recerca. Segon, volem fer participar al comunitat i al barri, mostrarem com ha estat el procés de recerca i els ensenyarem com poden participar d'aquesta recerca. Utilitzarem els cercadors de l'Arxiu Nacional de Catalunya i trobarem subsidis i ensenyarem com es dut a terme el procés de buidatge de les fonts. Un cop fet aquesta llarga presentació, podem començar. Bé, a la matinada del 19 de juliol de 1936, Barcelona va ser l'epicentre d'una batalla cruenta entre les forces fidels al govern de la República i les tropes subllevades exèrcites del cop d'estat dels militars africanistes. La revolta, però, va agafar desprevingut el govern català del president Lluís Companys. El mateix dia que s'anunciava l'aixecament al Marroc, el dia 17, el president de la Generalitat es va reunir amb les forces polítiques i sindicals properes al Front Popular, és a dir, la coalició d'esquerres, que havia guanyat les eleccions al Parlament, per informar-los de la situació. Els reunits van reclamar armes per fer front a la revolta, però la negativa de la Generalitat va ser contundent, sobretot per dues causes. La primera, la manca d'armament, i el temor de perdre el control de la ciutat en mans de les forces obreres com la Confederació Nacional del Treball, CNT. Aleshores era el sindicat més important probablement de Catalunya i un dels més importants d'Espanya, si no el que més, i amb un estil, de fet, i a més, tenia una estructura paramilitar bastant consolidada.
Així, ràpidament, el comissari general d'Ordre Públic, Frederic Escofet, i el seu nou cap de serveis, Vicenç Guarner, juntament amb el conseller de Governació, Josep Maria Espanya, van idear un dispositiu per defensar la ciutat amb la participació de les forces de seguretat i la quarta divisió orgànica de l'exèrcit. Gràcies a una atenció de tres oficials de la Guàrdia de Salt i als informes dels membres de la Unió Militar Republicana Feixista, la UNRWA, que tenia com a antítesi la Unió de Militars, precisament, que no es manifestaven feixistes, però que estaven escrits a aquesta idea, es va poder esbrinar quins eren els oficials vinculats al cop d'estat i així coordinar la reacció tal com sortissin els militars de la caserna. Tanmateix es mantenia en dubte la finalitat de la Guàrdia Civil, que no se sabia del tot si donaria suport a l'ordre republicà. Però, tot i així, la Generalitat no era l'únic organisme que havia plantejat la defensa de la ciutat. El mateix dia de la revolta, el dia 19 de juliol, les casernes adherides a l'aixecament militar van formar la tropa i van arrencar-la amb crits de Viva Espanya i Viva la República, tot clamant per la defensa del règim davant una imminent revolució armada. Un cop van sortir les columnes de soldats als quartells, la CNT va convocar la vaga general i de les indústries van sortir els militants obrers armats per fer front als militars insurrectes. D'aquesta manera feia efecte el dispositiu de defensa que la mateixa CNT i els sindicats havien organitzat per tal de dur a terme la seva pròpia defensa. Com que d'alguna manera no s'havien inclòs o no se'ls havien donat les armes o no se'ls havia inclòs en aquest sistema de defensa del govern, ells mateixos van idear el seu propi pla de defensa. Així, el dispositiu de la CNT passava per intervenir les columnes de soldats revoltats al llarg de la ciutat i fent que els seus efectius anessin minvant a mesura que avançaven pels carrers. La batalla va estendre's arreu de la ciutat, sent els principals focus del conflicte a la plaça de la Universitat, la plaça de Catalunya i les Drassanes. De fet, la franja que separa l'estació de França i la Barceloneta va ser l'epicentre d'intensos combats entre els revoltats que sortien del carrer de Docs a l'Avinguda Icària i les forces civils. Les darreres, és a dir, les forces civils, van formar barreres amb bales de paper que havien portat els treballadors portuaris, que estaven, sobretot, molt vinculats a la CNT. Aturar l'avenç i no entendre les companyies de l'exèrcit republicà que sortia del port de Sant Fernando per intervenir a l'enfrontament. Després de 24 hores de llargs combats i molt acarnissats al llarg de la ciutat, l'exèrcit rebel que liderava el general Rodet, que just havia vingut de Mallorca, deposava les armes davant les forces lleials de la República. La convergència entre els organismes de seguretat de l'Estat i la decisiva intervenció de la Guàrdia Civil, però també de la defensa civil, que sobretot estava formada per aquests membres de sindicats obrers i sobretot especialment de ecosindicalistes de la CNT, va ser crucial per desbaratar el cop d'estat i endarrerir els objectius militars. La victòria de la capital catalana també es va estendre a la resta del Principat i sentenciava d'aquesta manera l'alçament del territori. La batalla de Barcelona va finalitzar la matinada del 20 de juliol i va deixar un balanç que va ser esfereïdor, 450 víctimes mortals i 2.000 ferits. La fi dels combats, però, no va venir de la mà d'una constitució de l'autoritat de la Generalitat de la Generalitat Republicana, com inicialment havia pensat i els companys. Després de capturar la caserna de Sant Andreu i del Bruc, els sindicats i les forces obreres van retenir les armes i les van distribuir entre els seus membres. D'aquesta manera, la Generalitat mantenia el poder nominal, però la seva capacitat d'actuació estava enormement limitada, perquè al cap i a la fi, si del poder residia la capacitat coercitiva, és a dir, de controlar els cossos de seguretat i alrededor d'això les armes. El poder real es trobava al carrer, és a dir, entre els militants, els quals, mica en mica, instauraven el que s'acabaria coneixent com el nou ordre revolucionari. Paral·lelament, l'aixecament havia triomfat a altres zones de l'Estat. Un cas molt paradigmàtic era a l'Aragó, comunitat a Catalunya. I, davant aquesta situació, juntament amb l'urgència existent per redreçar la vida ciutadana, es va accentuar la necessitat de coordinar una resposta que pogués organitzar les forces dels grups antifeixistes. I així naixia el Comitè Central de Milícies Antifeixistes. Bé, llavors, si el 20 de juliol es finalitzava el sotmetiment dels militars a Barcelona, de manera simultània, doncs, es va iniciar un procés revolucionari. Gonzalo Berger va fundar el seu llibre com una revolta social de classe, però també una fractura en les relacions de poder entre els governs de Catalunya i Espanya. Les lleis i els mecanismes de l'estat espanyol desapareixien llavors
és el moment en què es articula la quarta divisió militar de l'exèrcit. Llavors, tal com deia el Santi, per evitar un possible atac sobre Catalunya, hem de recordar que a l'Aragó els militars colpistes controlaven la situació. Es va acordar l'enviament cap a Saragossa de columnes armades formades per militants de les organitzacions antifeixistes i els militars afectes a la República. Llavors, per tal d'organitzar aquestes forces es creava el Comitè Central de Milícies Antifeixistes, una organització legalment avalada i finançada pel Govern de la Generalitat de Catalunya. El comitè, doncs, sortia d'aquest pacte entre el Govern de la Generalitat i les diferents entitats antifeixistes del territori. El Govern considerava que el comitè havia de subsistir el temps indispensable fins que les institucions republicanes poguessin recuperar el control respecte a la situació. Llavors, però, l'objectiu principal d'aquesta entitat va ser la d'organitzar militarment el territori. Per entendre'ns, era com una espècie de coalició que concentrava el Govern de la Generalitat de companys amb diferents entitats diverses i molt diferents, com seria la CNT, el PSUC, el POM i l'ESPAI. Amb aquest decret, que tenim el primer paràgraf, seria el decret del 21 de juliol, s'utilitzava la formació i l'equipament de les primeres columnes competents normalitzades. La primera acció d'aquest comitè va ser la de coordinar la creació de les milícies antifeixistes, mitjançant la publicació d'un reglament a partir del qual s'havien de formar les columnes competents. Conseqüentment, el mateix dia 23 de juliol, eren desplegades cap a l'Aragó les primeres columnes milicians. El decret de formació de les milícies populars, aquest decret del 22 de juliol, anava precedit de la divisió de la quarta divisió de l'exèrcit de la República. El nou exèrcit de Catalunya que es creava prenent formes de combats basades en el compromís dels combatents i apel·lant a la convicció dels seus ideals, podent-se allunyar sobretot de la disciplina militar que s'inicia. En el transcurs d'aquest desplegament de les primeres columnes es feia evident la manca de preparació tècnica dels voluntaris per enfrontar-se a un exèrcit professional com seria l'exèrcit franquista. En el període en què el comitè es va fer càrrec de la defensa del territori, es van fer evidents dues qüestions segons apuntar l'OBG. La primera era que la guerra no es guanyaria de manera ràpida. El front cada cop era més extens i exigia més recursos, cosa que no entrarà en detall, però sí que direm que el finançament de la guerra per part de la Generalitat de Catalunya va ser sempre deficitari. Va tenir sempre problemes per comprar la pólvora, per pagar subsidis i pagar la resta de coses que implica la guerra. La segona problemàtica que apunta Gonzalo Berger era la diferència de voluntaris. No eren suficients ni en nombre ni podien respondre a un comandament. Un cop es desplegaven aquestes primeres columnes milicians, es va fer evident l'escassa formació tècnica dels voluntaris, que van ser efectius durant la lluita de la ciutat de Barcelona, però després no van ser efectives en el camp obert, en el front d'Aragó. Quasi un mes després de la formació del comitè, recordem que es forma el 21 de juliol del 1936, les entitats que formaven part d'aquest no veien que no era una eina útil per tal de coordinar la guerra. Per exemple, José del Barrio, militant del SUC i dirigent del SUC, considerava que la millor manera de reorganitzar els efectius era la creació d'un exèrcit de lleva amb un comandament únic per tot Aragó. Així doncs, el dia 2 d'agost es crea la Conselleria de Defensa de la Generalitat de Catalunya. Aquesta actua a través del Comitè de Milícies i aplica a poc mesures necessàries per tal de redirigir l'esforç de guerra i articular un exèrcit operatiu amb una capacitat de defensar Catalunya, que no era evident amb la direcció del Comitè Central. Una de les mesures que van emprendre va ser, al setembre, crear l'Escola Popular de Guerra. El comitè llavors resultava una eina pràctica per canalitzar la dinàmica política i la situació de tensió i terror que hi havia a Catalunya, però no era efectiva per coordinar una guerra i per coordinar les milícies cap al front d'Aragó. Així, el comitè mateix, el 17 de setembre, reconeixia que la Generalitat de Catalunya no gaudia de prou autoritat a l'est del comitè per imposar mesures necessàries per guanyar la confrontació armada,
calia així buscar una solució en què entitats com la CNT i la FAI poguessin participar en la direcció i l'organització de la guerra. La decisió llavors passava per la direcció del comitè i del govern de la Generalitat, per tal de formar un Consell de Defensa únic per unificar esforços. Però aquesta idea de sota la Generalitat no s'ha acabat de consolidar mai. Llavors, finalment, dintre d'aquest context de tensió política, la proposta va ser la de dissoldre el comitè de milícies antifeixistes. Llavors, totes les persones que formaven part d'aquest comitè passaven llavors a formar part del govern de la Generalitat. I la Conselleria de Defensa seria l'únic òrgan competent per coordinar aquest atac o aquesta defensa del territori català. Llavors, una de les formes en les quals hem centrat aquesta recerca és en les formes de reclutament dels voluntaris o dels milicians cap al front. Podem destacar 3 formes. La primera va ser que eren milícies de la guerra. Aquestes entitats antifeixistes van ser les que van encarregar del reclutament. Les crides per mobilitzar els voluntaris es van fer a través de mitjans propagandístics, com el que mostrem en la diapositiva, i directament es reclutaven en els seus casals o quadernets. Després d'aquest primer mes de guerra, un dels problemes que destacava el comitè, com he dit anteriorment, era la manca de voluntaris durant el mes d'agost. Què ha passat? Després de l'eufòria revolucionària del 20 de juliol, que va moure moltíssimes dones cap al front, en el mes d'agost aquesta mobilització es va fer més escassa. Arran de la creació de la Conselleria de Defensa per tal d'organitzar esforços efectius cap al front, es va també impulsar una militarització i una reestructuració de les milícies. En el transcurs del desplegament de les primeres columnes de milicians, aquesta manca de pressió tècnica va fer que el dia 3 d'agost del 1936 s'acordés la creació d'un exèrcit mixt composat per milicians i per soldats pel comandament d'oficials escollits també pel comitè. La Conselleria de Defensa llavors s'enfrontava, diguéssim, en el mes de setembre, agost-setembre, a 4 grans problemes que afectaven el conjunt de les columnes. La primera era la falta d'armes al front i l'accés d'armes a la rereguarda, que estaven en poder de les entitats antifeixistes. Un que no acabava explicant. La segona qüestió que s'afrontava a la diària era la falta de disciplina dels milicians. La tercera era la manca de coordinació de les columnes. I la quarta, la falta de voluntaris després de l'eufòria dels inicis de la guerra. Llavors, hem d'entendre que en el mes d'agost, després d'aquesta primera eufòria revolucionària que va mobilitzar milers de dones, a Catalunya hi ha una apatia generalitzada en quant a voler anar de forma voluntària al front. Llavors, la Conselleria de Defensa havia de mobilitzar llavors homes a la força, ja que no es presentaven per combatre en una suficient de manera voluntària. Per això, el 10 d'octubre es fa el decret de mobilització general. Aquest decret decretava la mobilització de tots els suboficials, oficials i comandaments en la recerca i preparació de la mobilització general, que comprenia tots els homes aptes amb edats compreses entre els 18 i 50 anys. Tanmateix, el 18 d'octubre es decretava la mobilització dels moviments populars amb les quals es buscava posar fi a la presència de voluntaris. El 31 d'octubre, doncs, es va fer el decret de mobilització de lleves, per les quals es mobilitzaven les lleves del 36, del 35, del 34 i del 33. Llavors hem d'entendre que es passa d'un exèrcit de milícies, un exèrcit poc entrenat i professional, cap a un exèrcit que estigués més constituït de cara a la defensa del territori. Per últim, el germà de la miliciana. Sí que durant els primers mesos del cop d'estat
va haver-hi la presència de dones al front. S'estima que un total del 3% de milicians eren dones. A partir del setembre, octubre del 36, aquesta presència de dones al front disminueix. Però fins al gener del 37 no s'oficialitza l'aturada de dones al front. Per què? És el moment en què es transforma l'exèrcit de milícies cap a un exèrcit clàssic, en les quals la dona no té cabuda. Emperò Merinach situa la presència de la milícia en aquests primers mesos de la guerra, del juliol al setembre. Després, la seva presència comença a ser negada al front. Sota quin pretext? La dona al front va començar a ser considerada i tractada com una prostituta i la causant de transmetre malalties veneres pels homes. La imatge de la dona al front va ser discriminatòria a través de la premsa de l'època, que vam trobar cartells de diaris en els quals es titlla la dona de prostituta. I finalment, l'argument decisiu que va fer que les dones no al front va ser la de que físicament eren inferiors als homes. I aquest serà el meu discurs que l'exèrcit traslladà cap a les milícies per tal de batallar la guerra. Llavors, el subsidi. Hem d'entendre que les milícies antifeixistes s'organitzen en dos grans grups. Les milícies de les comarques i les de Barcelona. Les milícies de Barcelona implicava un gruix molt important de milicians cap al front. Aquest grup de combatents està format per gent de Barcelona, però no de manera exclusiva. La ciutat disposava de 16 centres de reclutament amb una capacitat d'acollir a 16.021 milicians aproximadament. El dia 16 d'agost s'oficialitza la figura del milicià i aquest reconeixement anirà acompanyat amb el cobrament d'un salari de 10 pessetes diàries, que seria equivalent a una jornada de treball al camp. Així es crea l'oficina de subsidis del Comitè de Milícies Antifeixistes, amb l'objectiu d'organitzar i garantir el sistema de pagament de les milícies que marxaven o que havien estat destinades al front. Estava en funcionament, o va començar a estar en funcionament, a partir del dia 16 d'agost del 36 fins al juny del 1937. A partir del 24 d'agost del 36, la seva seu va ser traslladada a les dependències del Palau de les Belles Arts als Set Pujats de Barcelona. L'horari d'atenció era de 9 a 3 i de 4 a 8 tots els dies menys el diumenge. Havia verificat els fragments que estan extrets d'aquest article. Llavors, qui podia cobrar el subsidi? Els familiars dels membres dels milícies comarcals cobraven directament al seu municipi, mitjançant l'Ajuntament o el Comitè local. El pagament es feia des de l'oficina de Barcelona, on els representants municipals havien d'acudir mensualment i havien de presentar les relacions jurades de tots els milicians que havien justificat el front. En el cas de Barcelona, el pagament de subsidi es realitzava de manera personal a l'oficina de subsidis del Palau de Belles Arts. Els milicians havien de presentar a l'oficina un primer document que acredités la seva sortida al front. Aquest document havia d'incloure el nom, la residència, indicant la columna on s'ha destinat, la data de sortida al front i la localització de la columna. Si el subsidi era cobrat per un tercer, calia incloure el nom i la direcció d'aquest. Es podia delegar el pagament de subsidi a qualsevol persona sense restriccions de cap mena. Perquè el document fos vàlid, havia d'anar acompanyat d'un aval polític, ja fos de partit, organització o sindicat antifeixista, i les corresponents segells i signatures. Aquest document es presentava a l'oficina de subsidis i un cop ho verificaven el control de les signatures, significava la inscripció del milicià al Registre General de Milícies. En el moment en què aquest milicià era inscrit al registre, per a poder donar cobrar subsidi, l'organització havia d'emetre l'aval i havia d'estendre un segon document de permanència al front, que està com a certificat de permanència al front. El pagament dels subsidis es podia fer
d'amenaça penal com a mínim, sense que s'estableix un mínim de temps necessari per als subsidis. Però, el 8 de setembre del 36, el comitè instava a les entitats antifeixistes a que només duressin els subsidis familiars dels milicians, ja que s'havia detectat que hi havia gent que cobrava els subsidis sense moure a Barcelona. El sistema de control de pagaments i el frau van ser intensos durant l'època inicial de l'oficina. Llavors, aquí he posat la certificació de permanència al front, aquest document que s'emet un cop exercit el milicià i acredita que aquest continua al front i per tant pot cobrar el subsidi. Llavors, d'aquí nosaltres hem extret les dades que ens permeten ubicar els milicians al barri. D'aquí podem treure les següents dades, com l'afiliació política, en el cas del Sindicato Único de Transporte, que és la CNT, la persona que cobra el subsidi, que és l'Associació Familiar de Foment, que és la meva besavi, el domicili d'aquesta persona, en aquest cas el carrer Grator de la quarta, i la relació que ens diuen amb el milicià. Normalment hem de dir que hem vist bastants que són companys, esposes, mares, pares, fills i germans. Sí que és que... Després podem veure qui és el milicià, que ha anat al front i per tant no pot cobrar el subsidi en aquest moment, que és el Josep Marcellà Colomer, no vas ahí. Podem veure el domicili on és aquest milicià, en el cas és el mateix, perquè són un matrimoni. I per últim podem veure la destinació d'aquesta persona. En el cas van al Camp d'Aragó, a la columna de Nació Oliver i que està destacada a Europa. I aquí baix podem veure totes les signatures i segells que havia de tenir aquest subsidi per tal de cobrar. Bé, deixarem descansar una mica la gent ara, després d'aquesta pallissa, i jo volia fer una cosa, intentaré que sigui potser més amena i si pot recuperar una mica la veu. Us vinc a parlar de les curiositats d'aquesta recerca. I ja hi són diverses. I és que, com bé he dit, la gent gràcies als subsidis hem pogut començar a localitzar tots i cadascun dels milicians que van trobar-se a Barcelona entre el juliol i el desembre del 36. Així tot, els subsidis, si bé són una font interessant que ens revela molta informació rellevant, no estan exemptes de reptes. Aquests reptes els hem volgut anomenar curiositats, donada la seva particularitat. El primer, en el cas del Catzatany, que és la Barceloneta, és si, durant la Guerra Civil Espanyola, va existir un carrer que s'anomenava carrer de l'Alegria. Avui en dia no existeix un carrer de l'Alegria, sinó que rep el nom d'Andrea Doria. Aquest era el mateix nom que tenia durant la Segona República. Però no he trobat un sol milicià, curiosament, que digués viure al carrer Andrea Doria, sinó que deien viure al carrer de l'Alegria. I això és la primera tessitura d'unes quantes. Per exemple, l'existència de que una de les tessitures que ens hem trobat analitzant aquests milicians que deien viure al carrer de l'Alegria era, per exemple, que ja existien carrers de l'Alegria en aquestes dades. Per exemple, hi havia un a l'Hospitalet o també a Càceres. Què passa? Els subsidis, els milicians, un cop inscrivien el seu domicili, on veieu que s'escrivia el domicili, no només el milicià, sinó la persona que també certificava el subsidi, indicava el nom del carrer. I en el cas que fos d'una població que no era de Barcelona, ho indicava entre parèntesis. És important això perquè, si tenim en compte que durant els inicis de la Guerra Civil Barcelona va ser un centre de reclutament molt gran en l'acollia de gent de tot arreu del territori, i no només de Catalunya, sinó d'Espanya, era un matís que era important, no? Perquè podia passar que el subsidi es cobrés i que ocasionalment cobrar un subsidi i, doncs, això, es digués que era una localitat que era diferent, que es perdés i que no es podia justificar, etc. Aleshores, doncs això, ens trobem que a sort els subsidis ens indiquen de quina localitat era. I aleshores hem pogut veure, en alguns casos, que quan s'indicava, per exemple, que la gent vivia al carrer de l'Alegria,
triangulant amb la informació que teníem del mapa del barri de l'època, hem vist que els números no eren coincidents. Per exemple, si algú vivia al carrer de l'Alegria 150, sabem que el carrer Andrea Doria no tenia 150 números i, per tant, el més probable és que no visqués aquí, sinó de l'Hospitalet o bé a casa. I, per alguna omissió, no hagués posat el nom de la localitat on vivia. Així, una cosa que és interessant és que el carrer de l'Alegria es deia carrer de l'Alegria, o per què se li deia carrer de l'Alegria. Això és un vestigi de la memòria popular, és a dir, la memòria del barri. Es deia així perquè sabem que el barri té una identitat molt particular i és una identitat forta i a més té una ironia molt particular també, i és que el carrer Andrea Doria dona a l'església de Sant Miquel de Port. I abans, ja, si no m'equivoco, al final del segle XVII-XVIII, ja existia al costat del que envoltava l'església de Sant Miquel de Port era un cementiri. Llavors, una mica de forma irònica, es referia al carrer de l'Alegria perquè donava el cementiri. I bé, aquesta és una de les primeres casos interessants que ens hem trobat. Després ens hem trobat el cas, per exemple, del carrer de Miquel Pedrola, que avui en dia sabem que existeix i que està aquí al costat de la regla, però que aleshores, durant la Guerra Civil, va passar a dir-se, o el carrer Miquel Pedrola es trobava situat a l'actual carrer de Sant Miquel. Això és interessant, per introduir breument qui era Miquel Pedrola, era un milicià del Partit Obrer d'Unificació Marxista, el POM, el qual va morir al front d'Aragó el 8 de setembre de 1936. I així es va dur a terme un acte, que és la imatge que trobem a l'inici de l'exposició, on es va canviar el nomenclàtor del barri pel nom de Sant Miquel per la Miquel Pedrola. Tot i així, és curiós perquè nosaltres pensàvem que davant d'aquesta situació el més probable és que els milicians que fossin del POM i que visquessin al carrer Sant Miquel serien els únics que canviarien el nom del carrer. És a dir, en comptes d'indicar que eren del carrer Sant Miquel, dirien carrer Miquel Pedrola. Tot i així, de nou, la història ens demostra que les coses són una mica més complexes i ens hem trobat casos, per exemple, com els del milicià Miguel Rotat, que era del PSUV, Pedro Galindo, que era del CNT, o Manuel Martínez, que era d'Esquerra Republicana, que tot i no militar la mateixa formació afirmaven viure al carrer Miquel Pedrola. Això, a la vegada, també creiem que és un cas evident de socialització del barri, d'un sentit de comunitat, com a mínim d'identitat, que la filiació política no intervenia en la rememoració o el record de determinades personalitats. Tot i així, és important entendre també que a l'època no era estrany militar a dos partits diferents o fer-ho a dos sindicats. És a dir, tu podies militar a la CNT i a la vegada també, després de les eleccions, votar al POM o perfectament militar al POM i també fer-ho un altre. Tenien una relació distinta i tenint en compte que aleshores la societat estava altament globalitzada. I per últim podem fer referència a una cosa que hem batejat com la colla del Moia, que bàsicament ens permet veure una altra forma de cobrar subsidis, com ens explica la gent. Que sabem que per tal de regularitzar el cobrament dels milicians, quan aquests no estaven al front, i per tant que no haguessin de venir del front a cobrar el subsidi, doncs s'havien habilitat aquests tercers per tal que poguessin el terme de cobrar el subsidi. I una forma que van trobar algunes formacions polítiques, com és el cas d'Esquerra Republicana, va ser a través d'habilitar a un cap de la secció local del partit. Sabem que a Barceloneta hi havia l'Ateneu Pim Margall, que era d'Esquerra Republicana, i on, si veiem els subsidis de tots els milicians d'Esquerra Republicana, tots els segells venien signats per aquest Ateneu Pim Margall, que va encarregar al cap d'una secció local per tal de cobrar els subsidis d'uns quants milicians. I ens trobem el cas, per exemple, del José Moya, això li hem dit la colla de Moya, que es va encarregar de cobrar fins als subsidis de 20 milicians diferents i repartint-los casa per casa per tal de donar l'estipendi a familiars o persones autoritzades. Es tracta d'un tipus de pràctica que creiem que és força valora de nou per indicar una mica en grans línies les formes de socialització que tenia el barri de les. Per últim, volem fer
una breu anotació sobre els resultats de la recerca, que també podeu trobar a l'exposició física, i que constata una mica la feina que hem fet fins ara. Nosaltres hem ubicat, fins a la data, 206 milicians amb el buidatge de 50.000 subsidis. Sabem, però, que en aquests 206 milicians que deien viure al barri de Barcelona, 29 d'ells vivien a les barraques del Somorrós. I així veiem que hi ha una àmplia pluralitat d'afiliacions polítiques. Sobretot el que veiem és que és bastant significatiu i va bastant d'acord amb l'afiliació política del conjunt dels milicians de Catalunya. Sobretot, sabem que els milicians, la gran majoria venien de la CNT-FA, i en aquest cas de la Barcelona 99 estaven afiliats a la CNT, 43 estaven afiliats al PSUV i a l'UGT, 34 a Esquerra Republicana, 11 al PUM, 3 al Partit Federal Ibèric i 3 al Partit Sindicalista. A banda que hi havia un milicià que estava afiliat, no políticament, però sí d'alguna manera el seu càrrec a les milícies estava vinculat als cossos de seguretat de l'Estat. I així hi havia 12 que no indicaven el barri. Hi ha una informació important, que és que nosaltres hem ubicat fins a 3 milicians que residien. I això d'alguna manera creiem que connecta també amb una recerca que va fer també una revista del barri, que va ubicar fins a 12. Tot i així nosaltres, com que no dotem aquest buidatge complet, doncs hem volgut de moment mantenir les dades que nosaltres tenim, que en aquest cas són 3, i de les quals sabem que una, per exemple, vivia a Somorrós. Així, del total dels 206 milicians, 167 van estar al front d'Aragó, 19 al front del centre, és a dir, a Madrid, 12 van participar a l'expedició a Mallorca, que capitava i que va anar d'agost a setembre a Barcelona d'Astra, i 2.000 milicians més que van participar a la secció de vigilància de costes. I com veiem, 6 d'ells no indicaven. Ara passem a una part que d'alguna manera deixa de ser tan feixuga i que d'alguna manera vol intentar ajudar a la gent del barri, els interessats, a ajudar-nos en aquesta recerca que, com dèiem, segueix viva i que d'alguna manera vol tenir una continuïtat. Primer, aquí ho trobareu tot això al PowerPoint que penja a la pàgina de casa, al seu web. Donem els passos per tal de poder accedir a aquests subsidis. I hem intentat fer-ho això, molt pautat i sobretot instructiu. Primer de tot, una recerca ben senzilla, que és buscar l'Arxiu Nacional de Catalunya al cercador, arribar a donar clic i on veiem que hi ha la part de l'arxiu sobre una pestanya on ens porta als cercadors. Un cop als cercadors veiem aquí avall que hi ha una petita pervincle que ens porta al sistema de cerca que té aquest arxiu. Que no ens es fa aquí aquest mapa perquè sembla que hi hagi molta informació que nosaltres només hem d'omplir 4 aspectes. El primer de tot és la cerca, que és el que estem buscant. Nosaltres en particular, subsidi, creiem que és millor utilitzar el concepte subsidi en comptes de subsidis perquè potser pot haver-hi fons on només es parli per exemple, relació de subsidi és el error gramatical que no inclogui el plural, i després a les dates extremes, degut a que les milícies antifeixistes operen entre el juliol i el desembre del 36, nosaltres parlem de l'any 1936 i fins a l'any 1937. Per tant, on diu des de, escrivim 1936 i on ens apareix aquest apartat de fins a escrivirem 1937. Seguidament, on parla de tipus de fons, fent clic, veurem que quan apareix a tots, nosaltres hem de seleccionar justament l'opció inferior, és a dir, la que diu Generalitat de Catalunya. Allà és on es troben els subsidis dels milicians. I després, on fica centre, hem de seleccionar Arxiu Nacional de Catalunya, que és també, de nou, l'estructura on es troben inventariats fins a tots punts. Seguidament, potser la part una mica més no feixuga perquè és molt breu, però sobretot potser més tediós. On fica codi de fons, hem d'incloure l'1. I immediatament, a la pestanya següent, aquesta d'aquí, hem de escriure 1. Aquest ens porta al fons que es diu el de la Generalitat de Catalunya de la Segona República, que és el que custodia de nou els subsidis. I per últim, ja a l'aparat on diu unitat productora, seleccionem el nom que posa Departament de Defensa. Sobretot ens hem d'oblidar bastant, això com a
investigadors potser d'aquests números tan llargs, no al principi de tot, sinó simplement seleccionat Departament de Defensa i ja està. I per últim, pugem cap a dalt i apretem Insert. Finalment ens portarà aquesta pestanya on veiem que hi ha diferents opcions, on apareix Comitè Central de Notícies Antifeixistes, però sobretot és interessant que per tal de fer-ho de forma cronològica, pretem, per exemple, aquestes dues línies que hi ha on diu data d'inici, on diu ordenació, i ordenem de forma ascendent o descendent. Depenent de si volem que sigui una data més propera a la nostra, de forma ascendent, i si volem que sigui al revés, és a dir, una data que se'n va més enllà de la nostra, de forma descendent. Per exemple, hauríem de fer clic a aquesta primera pestanya i si veieu el codi de referència, que està aquesta darrere segle que hem execrat, aquest és el número del codi de referència. I per últim, tot això, un cop fem clic aquí, ens porta al fons. I simplement hem de seleccionar la imatge, que apareix en gran, i un cop hem seleccionat la imatge ja podem accedir a la informació i començar a buidar. Tots aquests puntets que veieu aquí són cadascun dels subsidis que hi ha en aquest fons en particular. I per tant s'ha de fer l'anar picant un per un fins que trobem el nom del carrer, per exemple, o sobretot un nom del carrer que sigui orientatiu i que sobretot sapiguem contestant amb el mapa que també trobareu aquí el nom dels carrers de l'època. Aquest mapa és del 1935 i per tant ens dona una opció bastant aproximada de quin era el nom, de quin eren els noms dels carrers, tot i així de tenir ben present que el 1936, a l'inici del nou ordre revolucionari o de la revolució, van haver-hi canvis que potser no es van encarregar, com per exemple sabem el carrer de l'Alegria, que va canviar el de Dòria, o de Miquel Pedrola, que fins al 37, si no recordo malament, era el març, no s'oficialitza el canvi. Per tant, doncs això, hem de lluitar amb aquesta memòria popular, però també amb aquests canvis sobtats que ens dificulta una mica el dur a terme una recerca més planera i tranquil·la. Això és un exemple del que resulta d'aquesta recerca, que són 17 noms, en el qual, com podeu veure, hi ha els noms dels milicians, primer cognoms i després el nom. Seguidament parlem de l'afiliació política, el front, la columna, les dates màximes i mínimes del servei militar d'aquell subsidi, els llocs de residència, algunes notes, per exemple, sabem del cas, per exemple, de Miguel Rotat, que era un milicià que, segons el portal del post humà, va morir al front. Tot i així, és important tenir en compte que aquests portals on s'indexen tots aquests noms a vegades no són molt, per dir-ho, exactes, perquè sovint ens trobem casos que es veia que el milicià moria al front i al cap de 80 anys apareixia una necrològica de l'avantguàrdia dient que hi havia una persona del mateix nom que havia nascut al mateix any que aquell milicià que seguia viva i que just havia mort per causes naturals. Així les coses, aquest és el mapa que podeu trobar tots al nostre web i moltes gràcies per la vostra atenció.